Dissabte es va celebrar a Arenys de Munt la 19a Fira de la Cirera d'en Roca i la 25a trobada de puntaires. Unes 250 puntaires vingudes d'arreu de Catalunya van omplir la plaça de l'Església per mostrar el seu art en aquesta cita ja ben consolidada. Els 25 anys els estem celebrant amb molta alegria, amb molta il·lusió, perquè, com veieu, està la plaça planíssima, ens semblava que potser no serien tantes, però el resultat doncs, que estem les mateixes i no som més perquè no hi cabríem. És un privilegi, repeteixo, aquesta imatge. Pel que fa a la fira, a les 6 de la tarda es va fer la inauguració oficial que va comptar amb la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, i el conseller d'Interior, Miquel Buch. Jo he estat alcaldessa 8 anys al meu poble, Ripoll, i sé el que costa mantenir una fira, organitzar-la i que aquesta fira doncs, segueixi bategant any rere any. No? Quan una fira arriba a la 19a edició és que està plenament consolidada i no només ho dic pel número que va davant o que encapçala la fira, sinó ho dic per l'ambient que es veu, que respira aquí a la Riera d'Arenys i a tot el poble en general. No? Per tant, encantada i convençuda que això està més que consolidat perquè el producte també, òbviament, s'ho val, no només pel producte sinó pel que representa. I la 25a trobada de puntaires, doncs fantàstic. Quan parles de puntaires penses en Arenys. Amb els anys haurem de començar a reinventar-nos, a introduir més productes quilòmetre zero que acompanyin a la cirera, que és el centre d'atenció de la fira, però per això mateix, per posar en valor allò que ens defineix com a municipi diferent, allò que ens fa singulars, la cirera d'en Roca i altres elements que acompanyin aquesta cirera. Malauradament, la collita de cireres d'en Roca aquest any ha estat poca per culpa de la climatologia i de la mosca asiàtica que ataca aquest cultiu. A més de la mosca mediterrània, aquesta és una mosca asiàtica que se'n diu la Drosophila Suzuki, i productes específics per a la Drosophila n'hi ha, però no són 100% eficaços, i així estem. La collita aquest any no gaire bona, n'hi ha hagut poques i no són massa maques, degut a les inclemències del temps. A la Riera es va fer una mostra de dansa feta pels i les alumnes de les escoles de dansa d'Arenys de Munt. I aquesta bufera, aquesta arrencada, aquests ànims de la Panolella, atenció, tirada... I a la plaça de Catalunya es va fer el 10è concurs popular d'escopir pinyols, on petits i grans van poder demostrar la seva tècnica a l'hora de llançar pinyols el més lluny possible. Canto que va de canto, ha millorat la prova. Fins al 15 de juliol, diversos restaurants i pastisseries del poble participen de les jornades gastronòmiques de la Cirera d'en Roca, elaborant plats i postres amb cireres. Es tracta del restaurant Collsacreu, el restaurant de Lourdes, l'Era, restaurant Martori, l'Obrador i la Lionesa.